és la meva última sessió de fotos, vull dir, ja no hi haurà més després d'això. I bueno, volia acabar el que és el nom de l'Hort Secs el millor possible. A vegades penso si he fet bé, no?, de fer més, no d'amiga, perquè no ho he vist així, però d'intentar... Fes-te una pregunta, tu estàs bé amb mi? Sí. Tu t'agrada com soc? Sí. Pues ja està. Digues alguna cosa, va. Que me'n vaig. On? A Afganistan. Has d'arribar a casa i tombar-me al llit i que ningú em digui què haig de fer ni què haig de deixar de fer, ni que d'aquí 15 minuts tinc que sortir a fer una escolta, ni que ara a l'aeroport, o que ara a la guàrdia, o que ara hem de sortir, ara ens foten tiros, ara això, ara allò altre. Has d'arribar, estirar-me i no fer res més que dormir. Dormir i menjar. Bueno, parlem del que venim a parlar o què? Comença tu. Jo crec que haig de començar. No sé si sembla que tingui uns drets adquirits des del naixement i que nosaltres només tenim unes obligacions amb ell i en canvi... Es recull el que es sembra. Això mateix, correcte. Vale? Es recull el que sembra. Ara has dit la paraula exacta. Exacte. Que reculli el que sembra.